l'Associació Valenciana d'Agricultors Abasaja se suma a la seva organització nacional, Asaja, a l'hora de valorar de manera positiva la inclusió en la reforma de la llei de la cadena alimentària de la possibilitat que els agricultors puguin contractar dos potències elèctriques al llarg de l'any, discriminant l'època de reg i la de no reg, així com la bonificació de fins a un 35% i un 15% de la factura del gasoil i la de plàstics i fertilitzants, respectivament. Abasaja recorda que totes dues mesures són reivindicacions d'esta organització agrària a nivell autonòmic i estatal i reclama la seva posada en marxa de manera immediata. En esta nova reforma ha indicat que es podrà modificar 2 voltes a l'any la potència contratada. És una reivindicació que des d'ABA fem des que van desaparèixer les tarifes de reg, perquè considerem que aquesta nova reforma és beneficiosa per al sector, ja que els nostres agricultors que sempre han reivindicat poder canviar 2 voltes a l'any la potència es poden veure beneficiats econòmicament, ja que no tindran que pagar una potència contractada durant els mesos de no reg. Per exemple, un agricultor que té la seva explotació de cítrics podrà reduir les potències de P1 a P5 durant els mesos de no reg, com pot ser des de finals d'octubre o octubre fins a la primavera, i sols tindre contractar la potència que és necessària per a la seva explotació durant els mesos de reg, que pot ser des de primavera fins a principis de tardor. Sempre es pot deixar el P6, que és la potència més barata, en el període de no reg, per poder fer algun reg d'emergència o arreglar instal·lacions. L'Associació Valenciana d'Agricultors també sol·licita al govern que vetlle pel compliment estricte i rigorós de la citada reforma de la llei de mesures per a millorar el funcionament de la cadena alimentària publicada en el BOE a fi d'aconseguir uns preus més justos per als productors i reequilibrar les relacions entre les diferents baules de la cadena. Aquesta nova normativa s'ha publicat en el Boletí Oficial de l'Estat, però falta que es desenvolupi i es desenvolupi per poder aplicar-se al sector. En el moment que aquesta nova normativa es posi en vigor, des d'Abasaja anirem informant als agricultors de com poder optar a aquestes dobles potències. En relació als costos de producció, Abasaja defensa que resulta imprescindible que hi haja una diferència de costos de producció oficials, que tots els contractes es recullen en el registre digital oficial i que l'Agència d'Informació i Control Alimentaris, que veu enfortit el seu paper, vetlle pel compliment continuat de la llei.